La principal línia en la qual hem tingut que gestionar amb aquest mercat és la que tant el president com la Junta Directiva ens va marcar de no posar en risc el patrimoni i la viabilitat econòmica del club. És a dir, hem pres aquelles decisions que per sobre de tot, i repeteixo, com a condició sine qua non que se'ns va encarregar per part del president i de la Junta Directiva, és que un club de 155.000 socis ha d'estar gestionat amb coherència i amb responsabilitat. Tenim una plantilla magnífica, una plantilla en jugadors acostumbrats durant molts anys a ser els millors de, del continent. Per tant, eh, no hi ha ningú dubte d'això. Tenim una plantilla molt bona, molt bona. A nit mateixa jo, després de, de tancar-se el mercat, eh, vaig parlar amb l'entrenador i, i, i així m'ho va dir l'entrenador. Eh... Nosotros nos enteramos el día que Neymar nos comunica oficialmente que se va. ¿Eh? Los rumores de que, de que Neymar y el PSG podían tener algún tipo de relación empiezan a finales de julio, justo cuando estamos eh, en, la, en la gira. Eh, tanto el presidente como yo no recibimos ninguna información previa a esto. Y lo digo por los rumores que o los eh, las declaraciones que han podido aparecer estos días en la prensa. Yo entiendo que cualquier socio puede tener la opinión que crea y es libre de hacerlo. Solo faltaría. Solo faltaría. Yo lo único que digo es que eh, las consecuencias del de trabajo se tienen que valorar al final. ¿Ha fracasado el Barça en, en este mercado de, de verano? Bueno, los, los fichajes que hemos hecho esta temporada, que hemos incorporado esta temporada, eh, vamos, yo no tengo la menor duda de que van a aportar y van a aportar muchísimas cosas. En primer lugar, eh, el Barcelona tiene un equipo eh, excelente. No, no hace falta que lo diga yo, sino que lo que dice cualquier eh, aficionado, cualquier persona que le gusta el fútbol y puede presenciar los partidos del equipo. A ver, cuando el club anuncia un acuerdo, es que está totalmente validado por las dos partes, lógicamente, y por lo tanto. L'únic que falta ara és es que estem pendiente del acto de l'acte protocolari i validació. nada més. Anit. Bueno, ja sabeu que, que anit vam estar treballant en la possibilitat de fer alguna incorporació, però no, no, no van ser possibles. Ja Albert ja, ja ha comentat el, el per què de, de les coses. I, i bueno, ara ja està tancat. Hem de pensar... En, en, en seguir trabajando y, y buscar eh, siempre soluciones. ¿Sale? Eso no es, no es cierto porque mmm, yo personalmente hablé con, con un AI, al cual conozco de, de la etapa de Valencia, y él sabe muy bien que, que Berrati era un, un jugador que nosotros queríamos. Bueno, eh, es cierto que son dos jugadores que, que valoramos en su, en su momento, como, como muchos más. Pero al final, después de, de analizar lo, lo que teníamos en, en la plantilla y sobre todo con, con el suficiente tiempo para, para hacerlo, al final decidimos que, que lo mejor era no hacer ninguna, ninguna incorporación. No. Si no pagamos 200 millones por un jugador... Es porque consideramos de que la inversión por un jugador de 200 millones no es eh, eh, equilibrante con la situación patrimonial del club. Y no es que esté mal, al contrario, está bien justamente porque tomamos este tipo de decisiones. Quan diem en breu, és en breu. Eh? S'han produït gires, s'han produït eh, jornada, inici de, jornada de temporada, ara seleccions... Bé, jo el que vull és enviar un, un, un missatge de tranquil·litat per a tots aquells que puguin estar preocupats. No volem explicar com van les negociacions, eh, ni mucho menys. El que sí que us podem contar és pues, la situació final a la qual ens trobem i que els 200 milions que va posar el Liverpool com a petició nosaltres, lògicament, no, no l'acceptem.